Dani Sancho, director de Viatge al País dels Blancs, en primer lloc, enhorabona per la pel·lícula. N'estic segur que emocionarà moltíssim. Moltes gràcies, moltes gràcies. Que guai. Viatge al País dels Blancs està basada en la vida de l'Usman Umar, un noi nascut a Ghana que va viatjar a Barcelona durant més de 5 anys sent només un nen. Com vas conèixer la seva història? Pues, l'Usman el vaig conèixer fa 10 anys. Un amic em va parlar de la seva història i llavors vaig voler conèixer-lo. Li vaig escriure per xat de Facebook, de fet, així en plan... I vam quedar, em va explicar la seva història, així vaig al·lucinar no només amb la seva història sinó amb la seva determinació, amb aquesta valentia que ell té tota l'estona, no? I sobretot amb el fet de que ell va decidir marxar de Ghana per una cosa tan universal com és la curiositat, no? Com és les ganes de descobrir món, de connectar, d'entendre el món que t'envolta, que a mi això em ressonava molt, no? Perquè soc una persona molt curiosa, m'agrada molt moure, m'agrada molt viatjar, soc inquiet, i em va semblar un bon punt de partida, no? No centrar-me en una pel·li on estan fugint d'una guerra o hi ha una crisi de fam o una crisi humanitària, sinó centrar-me més en el motor del personatge, que fos un motor universal, no? Això va ser una de les primeres coses que em va cautivar de la seva història. El mateix Usman Umar forma part de la pel·lícula. De fet, no només ha estat involucrat en la producció, sinó que s'interpreta ell mateix en l'edat adulta. Com ha estat construir el relat al seu costat? Bueno, l'Usman ha sigut molt generós i primer per confiar en mi, per deixar-me portar la pel·lícula a la pantalla, no? La seva història a la pantalla. Després és molt valent, perquè quan li vam proposar de que s'interpretés ell mateix, bueno, ell il·lusió no li feia, però ell deia, si és el millor per la pel·li, ho faig. I per nosaltres, bueno, era una aposta, no sabíem si sortiria bé, hi havia un risc, evidentment, però creiem que realment podia funcionar, que podíem aconseguir que la pel·li fos diferent i que connectés d'una altra manera amb l'espectador, una espècie de testimoni directe, no? I confiàvem que al final l'Usman és una persona que està acostumada a parlar en públic, que té carisma, que té magnetisme, i bueno, doncs tot això va fer que ens decidíssim i ell bueno, s'ha involucrat i sí, ha sigut molt valent. També és veritat que la Emma, per exemple, l'ha ajudat molt. El fet de tenir una actriu tan bona com la Emma Vilarasau, doncs li ha posat les coses una mica més fàcils, no? Has treballat amb l'Emma Vilarasau, la Diana Gómez també té un breu paper. Quin ha estat el contrast entre treballar amb elles i tots els actors no professionals que apareixen a la pel·lícula? A veure, treballar amb la Emma, el Jordi Bosch, la Diana, ha sigut un privilegi i ha sigut també oli en un llum, perquè ho necessitava, no? És a dir, com bé dius, hem treballat amb molts no actors i ha sigut molt esforçat. Treballar amb la Emma, amb el Jordi i amb la Diana em va ajudar molt a poder-me relaxar, no? I sobretot també a fer grans els altres personatges. Va ser tota una experiència, perquè clar, nosaltres treballàvem amb no actors a Ghana, però és que també treballàvem amb figurants que no havien vist mai una càmera de cine, o no sabien el que era el cinema, o no sabien el que era un rodatge. Aleshores anava més enllà de l'actor o no actor. I bueno, va ser tota una experiència, la veritat. Els primers anys de vida de l'Usman van ser a Ghana. Com va ser el procés de decidir les localitzacions on rodaríeu els primers minuts de Viatge al País dels Blancs? Bueno, buscar, és a dir, vaig anar primer jo vaig fer un tràiler, teaser, fa 4 anys per aixecar la pel·li. Llavors ja vaig anar a Ghana amb un equip reduït de persones, el director de foto que em va ajudar és el propi director de la pel·li, i vam anar 4 amics, a l'Usman, que també ens va ajudar, i llavors ja coneixia una mica Ghana arrel del teaser, i ja tenia clares una sèrie de coses. Després vaig anar-hi jo a buscar només localitzacions i fer càsting, i llavors vaig estar buscant allà amb un productor ghanès que em van aportar pels llocs, i després per internet també vaig buscar bastant. Evidentment, el poblat on està rodat tot allò no ho pots trobar per internet, no trobes res, O sigui, allò ens va costar molt trobar aquest poble, perquè el que passa avui dia és que els pobles que queden així més tradicionals, que estan fets de fang, són molt petits, són molt petits. Llavors, a l'acabar les coses, un poble una mica més gran, ja estan no contaminats, però vull dir que ja tenen traces de ciment, i nosaltres necessitàvem un poble que tot fos tradicional. I llavors finalment vam trobar un de gran
però buscant, era al mig de la selva, no, va ser tot un tema. Però bueno, a mi ja m'agrada això, La teva primera pel·lícula com a director és molt ambiciosa. De fet, narra 30 anys, des del naixement de l'Ousmane fins l'actualitat. Què t'animava a enfrontar-te a un repte com el de rodar Viatge al País dels Blancs? Bueno, sí que és veritat que és una pel·li molt ambiciosa per ser una òpera prima. Crec que ho és sense ser òpera prima, és una pel·li ambiciosa. Com bé dius, abarques molts anys, abarques moltes localitzacions, 3 etapes d'un personatge, no? I el tema idiomàtic també és un tema perquè, clar, hi ha molts idiomes a la pel·li, idiomes que no entens com a director, com el tui, però era una pel·li que portava molt a dins, feia molt que la volia fer, hi havia molts temes que em ressonaven, que m'interessaven molt, aleshores la tenia molt treballada des de feia molts anys, tenia una relació amb l'Ousmane també profunda i soc una persona que m'agrada molt viatjar, m'interessa molt els xocs culturals, aleshores, bueno, era un sentiment de gran responsabilitat perquè al final toques temes molt sensibles, no? I vols intentar fer bé, no caure en tòpics, intentar... Les coses al final no són ni blancs ni negres, no? Vull intentar trobar els matisos que poden haver-hi. I això era una de les coses que més em preocupava, no? Trobem-li el punt de vista, trobem-li l'angle a la pel·li. Ara que ja està acabada, què li ha semblat la pel·lícula a l'Ousmane Umar? I com ha reaccionat en veure la seva vida resumida en 2 hores i reflectida en una pantalla de cine? Ell l'ha vist, la va veure, evidentment la va veure abans de que tanquéssim el muntatge, per si hi havia alguna cosa que no volia canviar, i ell tenia l'última paraula. I es va emocionar, es va emocionar. Es va quedar en xoc, quan la va veure, es va quedar així en xoc, i tots els que estàvem a la sala, que estàvem amb els productors, així un passe petit, i ningú deia res. Clar, ningú s'atrevia a dir res perquè al final, i l'Ousmane no deia res i va ser un moment molt tens i llavors es va emocionar molt i la va veure, després l'ha vist un parell de cops més i jo crec que ja no la voldrà veure més, o potser una última vegada avui, però és una pel·li que per una banda crec que se sent molt orgullós i molt satisfet perquè la seva història està portada a la pantalla i no s'ho acaba de creure perquè és molt fort i també fa ell una feina extraordinària, vull dir, ho fa molt bé i és que és molt benig i molt generós, però alhora li ressona molt. Tot li fa mal i és reviure moments delicats, no? de la seva vida, aleshores no és fàcil. Heu exhaurit totes les entrades per veure la pel·lícula al festival. Viatge al País dels Blancs s'estrena als cinemes el 26 de juny. Amb quin missatge esperes que es quedi al públic després de veure la pel·lícula? Per mi, sobretot, és empatia. Més en el món en el que vivim, no? Que cada vegada anem a més amb l'individualisme i la hipercompetitivitat i sembla que ens estem tancant en comptes d'obrir-nos. Per tant, per mi és empatia, per mi és connectar. La pel·lícula va destinada absolutament a tothom. Per mi no tenim un públic, un target en específic. No, crec que la pel·lícula pot arribar a tothom. No igual la teva ideologia, la teva edat, evidentment, els nens petits, però cap a dalt. I que la gent es faci preguntes i intenti humanitzar a les persones que venen sense papers o dormen al carrer o no són números i estadístiques només, sinó que són persones i generalment tenen històries molt dures i bastant extraordinàries al darrere, no? Moltes gràcies per aquesta estona. Viatge al País dels Blancs és veritablement necessària i espero que emocioni i agradi molt al públic. Que bé, moltes gràcies, tant de bo.